en aquesta sessió el que tindrem és un circuit, d'acord, amb vàlvula de seqüència. Veurem el funcionament del que és la vàlvula de seqüència i en aquest cas el que disposarem és un circuit en el que evidentment, com en els casos anteriors, en les sessions anteriors tenim un grup motor-bomba, la bomba amb motor i la vàlvula limitadora amb el seu pressustat, i en la tapa sortida en aquest cas tindrem dos elements, un actuador lineal, d'acord, amb doble tija, val? Doble tija perquè és el que tenim disponible en el laboratori i el que veurem en la sessió següent. I després tindrem el motor. Val? Què es tracta aquest circuit? Aquest circuit el que es tracta és d'utilitzar una vàlvula de seqüència. I amb aquesta vàlvula de seqüència que es tracta és d'aconseguir que una vegada aquest cilindre hagi fet la carrera cap amunt, la carrera tota vertical cap amunt, i al arribar al final, la pressió en aquesta càmera, en aquesta línia, en aquesta càmera, sigui suficientment alta com per fer commutar la vàlvula de seqüència per després seguidament actuar sobre un motor hidràulic. En aquest motor hidràulic hi actuarem també amb una vàlvula de caudal, una vàlvula de cabal, de dues vies, compensada amb pressió. Serà una vàlvula unidireccional, d'acord? I la vàlvula de seqüència també necessitem tenir en paral·lel aquest antiretorn. Hem ubicat aquest antiretorn d'aquí, bàsicament perquè en el moviment de tornada aquest motor no giri, d'acord? No giri en paral·lel, perquè estaríem fent una divisió caudal i perquè no giri, d'acord? El cabal se'n vagi cap aquí i sols ens interessa el gir en un únic sentit. Com a observacions interessants o importants de tenir en compte i que ja s'han anat comentant en les sessions anteriors és que en la vàlvula de seqüència heu de recordar que el que és el drenatge, el drenatge és extern i té que anar evidentment a tanc. És un error comú a vegades en instal·lacions connectar aquest tanc en alguna de les línies, sobretot a la línia de sortida. És un error a evitar i a verificar. La vàlvula de seqüència, recordem que funcionava que en el moment que aquesta línia de pilotatge arribava a una pressió en funció de la pressió d'aterratge, en funció de la compressió de la molla, l'èmbol connectava la via d'entrada amb la via de sortida, fent que l'element que hi ha després funcioni. Anem a verificar si el funcionament és realment el desitjat. Activem la simulació. En aquest moment tenim la vàlvula de control direccional retorn a tanc. Aquesta és una de les instal·lacions, una de les configuracions en què en la situació central hi ha menys consum energètic, perquè anem directament cap a tanc. Si tenim 23 bars és perquè la vàlvula, anem a parar un momentet, és perquè en la vàlvula, quan hi passen aquí segurament tenim els 12 litres minut, perquè habitualment fico els 12 litres minut, exacte, tenim 12 litres minut. Si anem a aquesta vàlvula i anem a la corba característica, per 12 litres minut tindrem aquests 23 bars que hem vist. Aquesta pèrdua és molt significativa. Jo el que faria en aquest cas és introduir una pèrdua raonable. Per exemple, si per 12 bars, que per 12 litres minut la pèrdua sigui d'entorn de 2,5 bars, per exemple. I ja tenim una corba més realista. Tornem a fer la simulació. I en la posició central, com comentàvem, ara tindrem aquests 2 bars i mig que havíem posat com a corba característica de la vàlvula control direccional. Anem a verificar el moviment, d'acord? Fem moviment de sortida. Això va una mica ràpid. Fem tornar el cilindre. El cilindre surt i quan surt el motor gira. Per veure aquest fenomen una mica més lent anem a fer que la carrera sigui més llarga. En lloc dels 200 mil·límetres anem a fer 2 metres de carrera. 2.000 centímetres. 2.000 mil·límetres. Amb la qual cosa ara trigarem més en la sortida i quan surt efectivament actua la vàlvula de seqüència, regulem amb la vàlvula control direccional i el motor gira i torna a acabar a tanc. Aquesta vàlvula la podríem augmentar. Si augmentem, evidentment veieu que augmenten les revolucions, augmenta el caudal, el cabal, augmenten les revolucions.
amb un posició central absolut repòs, línies pressuritzades perquè cada pressions residuals, val? I en el moment de baixada el cilindre no es mou perquè tenim l'antiretorn que està bloquejant el pas. Vist el circuit, val? Com a recordatori, sortida, que m'he deixat de comentar un tema, en el retorn, d'acord, anem a veure el retorn, apretarem la pausa i a veure, és com un vol anar ràpid, vol anar lent, va més ràpid del que toca. Veieu, en el moment de tornada això està tancat, d'acord, i tenim que el retorn torna per aquí, val? Vist aquest circuit, anem a veure la instal·lació, si la instal·lació real en el laboratori amb component real, si la seqüència s'estableix, la regulació un cop s'estableix, i evidentment verificarem que sí, que es compleix. Gràcies i ens veiem a la següent sessió.